esperarem que surti la batucada, tracta una coca, i després, mira quines voltes més guapes que fan aquests gegants. Així que, no sé, faltaran res, 2-3 minutets, però manco. Ara veig que acaben els xerimiers. Per darrere ja és la batucada, en aquest cas són de son espanyolet, d'una barriada de ciutat. Així que, en sortir d'aquí, vos demanem pas. Per a passar a l'altra banda de plaça hi ha una Marina, que no sé si poden veure o no els gegants des d'allà, Marina. I doncs nosaltres els veiem, però quasi només els hi veiem els caps, perquè tenim moltíssima gent davant. Ho veiem, ara sí que ja surt, ho veiem, ara que ja surt. I doncs mireu, l'escoltam i després tornem. Així que no bon aneu, perquè nosaltres us ensenyarem en directe aquesta encesa.